Señor Castejón, listos son, perquè la seva proposta té trampa. Vostè li diu que el Consell insta el govern d'Espanya a estudiar l'inici de les actuacions corresponents per exigir les responsabilitats derivades de la tramitació, adjudicació i posada en marxa tal, per mitjà del Reial Decret 855/2008. O sigui, vostè demana que s'investigui el PSOE. Això és la primera. No, no, home, que estic dient, no. L'inici de l'actuació. Vostè demana que s'investigui el PSOE, i que el govern d'Espanya adopte el corresponent acord per a dirigir-se a la Fiscalia perquè revisa, analitza i investigui la comissió d'algun tipus per haver-se inclòs en l'ordre ITC 3995/2006. Segueix dient que s'investigui el PSOE. A veure, jo vull que s'investigui no el PSOE, sinó la gestió que des del Partit Socialista se va fer, i vull que s'investigui la gestió que des del Partit Popular se va fer. Les dos. I vostè no, vostè està dient en la seva esmena que s'investigui només a un costat. Jo ja li dic que s'investiguen els dos que estan ahí. I senyoria, està massa clar. Vostè què és el que no entén? Perquè vostè me cita la sentència del Tribunal Suprem, però no me cita que això diu que establís també dos condicions per a pagar. Dos condicions. La primera, que la planta estiga operativa. Està operativa la planta? No està operativa. Encara que vostès, perquè volen pagar, introduïssin en Real Decret Legislatiu la possibilitat que en el futur se posi en marxa degut al gran interès que té per al sistema gasista l'existència d'aquesta planta. I això és... No, és que aquesta responsabilitat ja és seva. Perquè la planta no està operativa. I no me digui paguem i després reclamem, perquè ja li he dit, perquè Escal UGS, si se jue... No són 1.300 ni 1.400. Interessos i tal passen de 2.000 milions. Si se juga a 2.000 milions, desapareix. Desapareix. I nosaltres a pagar. I això és el que estem dient. No. I això és el que demana radicalitat i claritat total en aquest moment. No. I per tant és no o sí. Però nosaltres anem a dir que no, que no anem a pagar. Per què? Perquè vostès han arreglat exactament... Ho han dissenyat perfecte, perquè ja li he dit que ni recurs, és que té que anar el recurs al Constitucional per a poder evitar que això vagi endavant. És que li ho he explicat. Vostès ho han deixat, com va dir un cèlebre dirigent d'aquest país, atado y bien atado. Atado y bien atado, senyories, ho han deixat per a que paguen tots els valencians, no només els valencians, tots els espanyols, tots els usuaris del sistema gasista. I per això vostè vol liar-nos en una esmena que diu que investiguem el PSOE. Doncs investiguem el PSOE, però investiguem el PP, investiguem a tots aquells. Perquè diu, és que la subdelegació del govern estava en mans del... I la Generalitat que va donar tot i no va dir res i va estar calladeta i ben calladeta on estava. Per què no van fer com altres que van presentar recursos i van demanar? Doncs se van callar perquè els seus interessos estaven ahí dins. Els seus interessos... Mentira, moltes coses va fer, va presentar-ho i presenteu-ho així, mire, este era el recurs que van presentar, estes són les al·legacions que van presentar i mos callarem nosaltres. No van presentar absolutament res, absolutament res. I així estem només de postureo. Mos hem de salvar així... Però els diputats del Partit Popular en Madrid voten que això vagi endavant, inclús els valencians, que representen els valencians en el Congrés i en el Senat. I tots, calladets, i així farem perquè quedem bé la nostra gent, que vostès també són responsables, i jo no llevo les responsabilitats a ningú, també són responsables dels més de 500 terratrèmols que van haver. I són responsables de també se poden establir. Vostè no han establit en el Real Decret Legislatiu que han aprovat. No han establit les indemnitzacions possibles que tinga que fer l'empresa pel malestar i per les causes a conseqüència dels terratrèmols que van haver. Perquè no estan ahí posades. Per què no estan? Podrien estar posades. Perquè d'això també s'hauria de fer responsable l'empresa. Perquè ja li he dit, l'empresa no va seguir el codi de bones pràctiques en l'injecció del gas matalàs que van posar vostès allí. I no el va seguir. Però vostès no volen ni tan sols mirar-ho, això. Per què no tenim accés a la documentació que marca tot el període d'injecció del gas matalàs? Ningú ha pogut tindre encara accés a aquesta documentació. Què amaguen perquè no se pugui veure? Què amaguen? Doncs demanen-la. Diu, tenim que pagar, però primer volem veure que tot s'hagi fet bé. Jo penso que això és tan normal, és tan lògic, és tan una cosa que faria tot el món. Però no, vostès diuen que no. Vostès m'estan dient que no. Auditar, no, no, no. Auditar, establir responsabilitats i si toca pagar.
Ese es el orden. Y ustedes me dicen, no, que disminuir. Yo no voy a disminuir. Si de mí dependiera, yo lo que no voy es pagar. Porque si a mí me fan una obra que no puc posar en marcha, me negue a pagarla. I això és el que cal fer, buscar tots els motius per a evitar aquesta indemnització que anem a pagar entre tots i totes. Moltes gràcies. Gràcies a vostè.